És roba que vaig deixar aquí quan vaig marxar amb el Quim. La Clara me la va guardar, però ja no em va bé. Molt bé, doncs de conya, més coses al contenidor. Què més falta? Jo ara em posaré a netejar el lavabo, que si ma mare el veu així ens fotrà una bronca. I si tenim temps... No sé com ens ho farem amb una nevera tan petita. És una llàstima, perquè la del bar només té un any i... David. Què? Potser el millor seria que jo em busqués la vida. Va, calla. Podria anar-me'n amb la Clara. A Puigcerdà. Per un temps? I la carrera? L'acabes de començar, Max. Ja, però és que aquí no hi cabrem. I tant que hi cabrem, i tant. David. El que has de fer és llançar més coses i deixar de dir xorrades. No, ho dic de debò. La teva família no té on anar, i jo sobro. Max, tu no sobres, tio. També ets de la família. Queda clar? Sí. I ara, per idiota, et toca netejar el lavabo. És aquest, aquí. Sí, però aquest taló no surt. La veritat. Que la merda de diccionari. Ei, què feu? Anglès. Hem de traduir això, però no en tenim ni idea. A veure? Tu saps anglès? A little bit. Què dius? Que sí. La cuina ja està. Em vaig a dormir, que em fa mal tot, Has trobat els llençols? Sí, ara els posaré. Bona nit, fill. Que vens. Bona nit. Ja ho acabaré jo, això, No passa res, home. Estarem bé, papa. Ja veuràs. Em sents? Esclar que et sento. Va, anem a dormir. Ja ho farem demà, tot això. Demà. Tindrem temps. I després? Què? Què faré jo demà? I demà passat? I l'altre? Des de fa més de 30 anys que sempre he fet el mateix. Vosaltres i el bar ho sou tota la meva vida, fill. Obrir, engegar la màquina... Ens en sortirem, papa, ja ho veuràs. Com? Demà mateix ens posarem a buscar feina. I tirarem endavant, com sempre. I amb el temps. Amb el temps. Amb el temps res, fill. El bar ja no hi és. Papa, no sé com...
Però et juro que un dia tornaré al bar. El Peris tornarà a ser nostre. Què és això? Un estómac. S'ha de tenir fetge. I estómac. Ei, vigila, que és de la biblioteca. I penses estudiar aquí? A casa hi ha massa gent. I no tenim ni una taula en condicions. Però tu en vius al tercer món o què? I tu no hauries d'anar cap a classe? Hòstia. Què està això? A veure què dirà aquella ara. Si segur que hi troba pegues. Estàs estudiant? Sí. Ja callo. Hola, bon dia. Voldria parlar amb el seu fill. Amb el David? No, amb l'altre, amb el Max. Passa. Hola, noi. Hola. Et volia agrair que l'altre dia li donessis un cop de mà a l'Òscar amb l'anglès. L'anglès sempre costa. A aquell li costa tot. He parlat amb el seu tutor i m'ha dit que s'hauria de posar les piles. Tot just acaba de començar i ja va malament. I he pensat que potser li podries donar classes. De què? El que porta més peix són les matemàtiques i l'anglès. Cap problema. Ho faràs? Sí. Bé, doncs no em pensava que anés tan ràpid. Avui dia li dius a un jove que es posi a treballar i et miren amb una cara. Bé, per les peles no hi haurà problema. Quan vols que comencem? Si et va bé passar a migdia, vens i et poses d'acord amb ell, Passaré ben dinat. Molt bé, doncs. Vinga, au. Gràcies. De res. Adéu-siau. Adéu. Jo... A mi me'n vaig, tu. Passaré pels de l'atur. Segur que em poden fotre un cop de mà. Segur que sí. Mira, potser avui serà el dia que trobem feina tots plegats. Ara. Adéu. Què passa? Res, que el teu pare m'ha dit que vingués. Hola. Hola, Max. Per què? Perquè aquest matí m'ha trucat el teu tutor, I què? que diu que has baixat el teu rendiment i he pensat que el Max et farà classes de repàs. Sí, home. Ja està decidit. I jo no puc dir res? Tu pots dir el que vulguis, però el Max et farà classes. Vols postres? No. Quina merda. Soc bon profe, A més, si el de l'Insti t'ha trucat deu ser per alguna cosa. Però tu no pots ser profe meu. Som amics. No són coses incompatibles. Passo. Fes-ho per mi. Però si a ningú li agrada donar classes. Però és que jo necessito la pasta. I a més, a tu t'anirà bé fer 4 classes. Perquè de futbol deus ser un crac, però d'anglès, amb prou feina saps dir com et dius. No et passis, Va, així que... Papa, que sí. Que sí, què? Que el Max em donarà classes. Hi ha dies que no hi ha qui t'entengui, fill. Ei, què hi fots Hola. aquí? Què tal? Molt bé, jo
Tant de temps. Què estaves estudiant? Ho intento, però em costa concentrar-me. Puc? Ui. I tu què? Com va tot? Mira, ja t'ho pots imaginar. Estudiant poc, cantant molt, i quan tinc temps, doncs, estant amb l'Àlex. I quan tinc una mica més de temps, una estoneta amb el Max. Doncs a veure si te'n recordes més sovint de mi, que em tens molt abandonat. Què? Què mires? A tu, que estàs molt guapo. No siguis burra. Que sí. Segur que més d'un i d'una et deuen tirar els trastos a la facu. Algú? Algú. Ja ho sé que ha estat un pal, això del Quim. Estàs bé? I de cop i volta tot se't gira. De vegades vaig pel carrer i em sembla que el veig. I a mi a vegades també em passava això amb el meu germà. Quan es va morir la Lali tenia tanta ràbia. Em vaig jurar que mai més no tornaria a estimar ningú. Però aquestes coses es diuen. Amb el Quim va ser diferent, però... també ens barallàvem, no et pensis. Jo també em barallo amb els meus pares. Hem estat tan units i ara... I ara per això hi som els amics. Ja, que, però no és el mateix. Tu tens els teus pares. Molt bé. I tu has tingut la Lali, la Clara, el Quim, la Núria i ara els Peris, que són els teus tiets. Ja ho sé. Doncs... Una vegada li vaig dir que m'agradaria saber d'on vinc. I? Em va dir que... sempre que ens fem una pregunta hem de buscar la resposta. Adéu. Un cafè sol. Clara? Hola. No, res, et trucava per dir-te que havia pensat de pujar a Puigcerdà. No passa res, per parlar. Sí, tot va bé. D'aquella manera. No sé, quan vulguis. No cal que baixis, ja pujo jo. Si has de baixar igualment. Sí, a casa, doncs. D'acord, fins a la tarda. Adéu. No tens gaire lloc per estudiar. Estudio a la biblioteca. O al bar. Va tot bé? Sí. Segur que vols saber per què t'he trucat. M'agrada que ho hagis fet. Ja. A més, a mi no em costa res agafar el tren i baixar. I avui tenia festa. Sovint penso en el Quim. Esclar. El vaixell era un espai tan petit com aquesta habitació. I 2 anys és molt temps. I ara ja no hi és. No. Però, Max, tens els Peris, tens el David i em tens a mi. Ja ho sé. Per qualsevol cosa que necessitis, jo sempre hi seré. He estat pensant molt aquests dies i... I? Vull saber qui és el meu pare. Què vols dir, el teu pare? El meu pare? L'home que va prenyar la Lali? Max, el teu pare és el Quim. Tu el vas conèixer? Per això m'has fet venir? Sí. No en sé res. Però... la Lali no te'n va parlar mai? No. Però si éreu amigues. Max, fa massa temps d'això. No em vols ajudar? Tu estàs segur del que vols fer? Ho he de fer.
Una vegada em va dir que s'havien conegut en un bar del Poble Nou. Quin bar? No ho sé, tenia nom de ciutat italiana. Nàpols. Nàpols, em sembla que es deia Nàpols. Estàs segura? Sí, em sembla que sí.